Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Tornem de vacances de Setmana Santa en aquest dia, que és una mica difícil per tots, no enganyarem a ningú, però ja ens comencem a posar a to de l'estiu. I avui venim amb una proposta musical, però també d'altres àmbits de les arts escèniques, que fa l'Ajuntament de Tarragona, el Departament de Joventut. Per això m'acompanya una de les tècniques de joventut, la Georgina López. Bona tarda. Hola, bona tarda. Parlem del Festival La Palmera, que ja porta diverses edicions, portant concerts aquí justament a l'Espai Jove La Palmera, però no només concerts. Exacte, són 14 anys ja del festival, enguany celebrem, i són concerts, són espectacles, és dansa, és teatre, és circ, és performance, és una miqueta tot en 27 dies. Començarà el 27 de juny? 27 de juny. I fins al 3 d'agost, no? Exacte. I potser doncs, els concerts són el més destacat, no? Recordem que en altres edicions van venir aquí l'Abat Yal o la Muixca, no? Les germanes Farelo, que estan totalment de moda, i ho van petar. No sé quins noms tindrem en aquesta nova edició. Doncs així com a destacats tenim el Pony Pisador, les Testarudes, l'Orquestra Fireluche, el Roger Conesa, la Mary Jane Nederman. No em voldria deixar ningú, però són molts noms destacables, tant d'aquí del territori com de nacional, internacional, i això, però per aquí va la cosa. És una cosa que intenta, no?, sempre portar al Festival La Palmera, que hi hagin artistes d'aquí al territori per donar reconeixement i oportunitats. Exacte. El festival té aquest component de que hi hagi doncs, companyies i bandes del territori, de referents pel públic jove, intercalant també amb aquestes bandes que són emergents, que no han tingut tantes oportunitats, o sí que les han tingut, i ara doncs, això acompanyen a grups més joves que tinguin com aquesta promoció, aquesta oportunitat de poder exhibir-se, de poder conèixer el seu treball. I que no ho hem dit, però tot aquest festival que es pot accedir de manera gratuïta, que també pels joves és molt important això. Exacte, tot accés gratuït, lliure, condicionat a l'aforament de l'espai. Són nits de palmera, la gent ja coneix cada vegada més el festival i se sap que aquí de dimecres a dissabte hi ha activitat cada vespre, i això no és molt bona manera de començar els vespres d'estiu i després per continuar, o sigui que si podeu consultar tota la programació, però això des de cinema, comencem amb cinema els dimecres, els dijous amb les nits temàtiques, que un any més doncs nits de dansa, nits de pallasses, nits del trap, i enguany amb la nova nit de la màgia també, que serà molt sorprenent, tenim moltes ganes, i després els caps de setmana musicals. També donant a conèixer que no només hi ha activitat en aquest espai, sinó que també els dimarts és el torn del cicle Margalló, on passen coses també en molts espais de la ciutat. També passarà la primera setmana de juliol, que marxarem per diferents punts de la ciutat i barris, com Torrefort de Sant Salvador, Bonavista, on donarem a conèixer el festival en petites actuacions itinerants, perquè després la gent es pugui animar a venir aquí a la ciutat. Vull dir que hi haurà una miqueta de tot. Molt transversal, no? Tant a nivell d'espais, no? Com comentaves, portant el festival a espais patrimonials de la ciutat, i a nivell del tipus d'art, no? Des de música, dansa i també màgia, que deies que era una mica la novetat, no?, d'enguany. Sí. Sempre diem això, no?, que al final La Palmera es construeix amb la implicació i amb la coorganització de col·lectius, entitats que fan coses aquí a la ciutat. Són ells els que proposen, són ells els que ens diuen: ei, fem aquesta proposta, us fem aquest, això, no?, tenen aquesta inquietud i vinga, a veure si la podem donar, fer-la. I és això, és la col·laboració, la coorganització amb aquestes entitats el que fa que sigui aquest component de que hi hagi tant coses. I la rebuda dels joves, doncs, al llarg d'aquests 14 anys, no sé si va cap a l'alta, també. Exacte. És que l'espai, al final, els espectacles, les accions que passen, tenen un alt component de creació jove, perquè els joves han estat també participant en laboratoris de formació que després els donen aquestes oportunitats de, també d'exhibir-ho. I tenen aquests espais com per a la pràctica, per això, no?, oferir doncs, aquestes experiències que d'una altra manera no les podrien tenir. I això, doncs, els espectacles tenen aquest tal component de creació jove que queda sempre, és molt guai, la veritat és que és molt guai, per ells i per nosaltres, l'experiència. I també per compartir l'experiència amb altra gent jove i aprendre un dels altres, no entenc? Clar, té com aquest component que hi ha aquest intercanvi també amb gent que acaba de començar, amb gent que porta més temps, no?, i que hi ha doncs, aquest compartir, aquesta motivació també, no?, que uns es motiven als altres i no per continuar, no sé, han passat coses molt xules en aquest espai, la veritat que sí. No sé si hi ha alguna novetat més que podries destacar.
Sobretot això, com a novetats, és la primera setmana, que comencem uns dies abans, amb la nit de fer, com fem aquesta cinquena nit temàtica, comencem una setmana abans, amb la nit de la màgia, i continuem també amb la novetat, bueno, la novetat va ser de l'any passat, que fem la palmera itinerant, que anem per diferents espais, i això, i després cada nit és una nova, això també és veritat, perquè clar, cada dia és una nova, però així com una, com a novetat destacable seria la nit de la màgia, sí. Doncs ja sabeu, a partir del 27 de juny i fins al 3 d'agost és impossible no passar per aquí per l'Espai Jove La Palmera o per altres racons de la ciutat per venir a gaudir de la música, de la dansa, concerts, màgia, una mica de tot. Moltíssimes gràcies a la tècnica de joventut de l'Ajuntament de Tarragona, la Georgina López, i nosaltres ens veurem ben aviat a la propera furgó. Adeu!